Hola, soc Àngels Fuster, responsable de Comunicació i Màrqueting de la Fundació Universitària del Bages, a Manresa, i us parlaré de les fake news i de com detectar-les. La situació actual d'alarma per la pandèmia ha activat la nostra necessitat de mantenir-nos informats sobre l'evolució de la malaltia i sobre les diferents mesures que es van prenent. El confinament i l'aïllament físic també ha accentuat la nostra exposició a les xarxes socials i, per tant, a les fake news que hi circulen. Entre aquest munt d'informació és important discernir quina és certa i contrastada i quina no ho és. Tenir-ho clar ens ajudarà a evitar reaccions desmesurades, siguin de por, d'indignació o altres sentiments negatius. També hauria de servir per no contribuir a escampar aquesta informació de manera inconscient. De fet, el principal consell per detectar una fake news és adoptar una actitud crítica basada en el sentit comú. Abans de donar per bona una informació, aniria bé plantejar-se 5 preguntes. La primera és: qui ha elaborat la informació? És una font oficial? Un ajuntament, el govern, potser un mitjà de comunicació? Això ens hauria de donar una certa seguretat sobre la fiabilitat d'aquesta informació. En canvi, si no va assignada, ens hauria de fer dubtar. En el cas de les fonts oficials, és important comprovar les URLs, les adreces web. A vegades hi ha fake news que es canalitzen a través d'aquestes adreces, molt similars a les oficials, per donar-los versemblança. Canvien només una o dues lletres i donen una sensació de que són de font fiable, quan de fet no ho són. Segona pregunta: puc contrastar aquesta informació per altres canals? Si una informació és realment rellevant, si és important de debò, segur que se n'hauran fet ressò diferents mitjans de comunicació. Per tant, anar a buscar aquestes fonts és una bona manera de contrastar si aquesta informació és certa o no. Tercera pregunta: està ben escrit aquest text o les imatges són de qualitat? Per descomptat que una bona redacció no és garantia de res, però si topem amb un text ple de faltes, amb una estructura deficient, ens hauria de fer dubtar. Igualment, quan trobem imatges molt pixelades o amb poca qualitat, les hauríem de posar en quarantena. Quarta pregunta: a qui beneficia aquesta informació i per què m'arriba precisament en aquest moment? Serà bo pensar si la informació que ens ha arribat pot tenir intencions manipuladores en contra de persones, d'institucions o d'idees. En general, les notícies que apel·len més als sentiments que no pas a la raó, caldria llegir-les amb molta prevenció. I finalment, la cinquena pregunta que ens hauríem de plantejar és: aquesta informació o aquestes reflexions aporten coneixement útil? Serveixen realment? Si no es tracta d'informació o de reflexions que aportin alguna cosa positiva, el millor és no difondre-les. Evitarem convertir-nos en el seu altaveu i generar més confusió. En cas de dubte, ser prudent és sempre la millor opció, sobretot si tenim pensat de fer reenviaments i encara més si són massius. Cuideu-vos molt.